Bueno, segons no sé Bueno, mira, per començar faré jo la primera pregunta. Dels 18 mesos, en quin mes estem ara mateix? Em sembla que estem al 15, però les meves matemàtiques són relatives. Hola, si res, bona nit. Bona tarda, bon vespre. Els amics diuen que és un privilegi per vosaltres, el privilegi és per mi, perquè... Acosta't al micro, acosta't al micro. És el que estava intentant. Però pot més que jo. A veure. Aviam, 1, 2, 3... Ara sí? No, el privilegi és per mi, perquè, ostres, poder explicar a la gent una mica el que intentem fer o el que fem, de veritat, i perquè trobo que la comunicació entre el Parlament i la gent a vegades és dificultosa i el millor és venir a xerrar-vos directament i després perquè jo tinc un deute personal amb els altres diputats també i és retrobar-nos amb alguna de la gent que van ser els 115.000 candidats que van acompanyar les Junts pel Sí i per dir-los que hi pensem amb ells, que comptem amb ells, perquè realment per qüestions legals i unes certes amenaces no podem fer servir la base de dades per posar-nos en contacte amb ells i explicar-los què fem. O sigui, jo bàsicament estic aquí per explicar més o menys que dues o tres coses bàsiques. Primer, esteu segurs que hi ha un Parlament determinat amb una majoria absoluta independentista fet per Junts pel Sí i la CUP que malgrat les aparences respecte al que és essencial cap a l'alliberament nacional també estan determinats. I una cosa també molt important és que el govern també està molt determinat, molt. I això vol dir, en realitat, que aquesta societat, els que estan per la independència, per la sobirania, tenen dues eines de treball que no havien tingut mai. És un Parlament independentista i un govern independentista. A partir d'aquí les dificultats, com us podeu imaginar, són immenses. L'estat espanyol va actuar amb una contundència, a més, quasi quotidiana, però malgrat tot això i malgrat que quan s'escolten els mitjans de comunicació a vegades sembla que no es fa res, fixeu-vos que si comparem la realitat amb el que era el full de ruta, resulta que estem allà on vam dir que estaríem. I a més, jo estic convençut, i tinc algunes dades per afirmar-ho, de que continuarem estant on dèiem que estaríem. Es discuteix últimament si és 16, si 15, si 18. Ningú farà una animalada per allargar un mes o per escurçar. També podria ser. I a partir d'aquí el que a mi m'agradaria és que si esteu animats i voleu fer preguntes jo m'he de contestar el més clar que pugui i el més net que pugui, en el sentit que m'agradaria ser-vos el més sincer possible. Sí, com que més que cantant i era un bon tècnic de so, si baixes... Això, ja ho he fet. Doncs ja estem bé. Si algú té una pregunta, endavant. I si no, aquí hi ha el mestre amb una pregunta preparada per si sou massa tímids. O sigui que algú aixeca la mà... Ah, mira, pels dies. I ara aquí l'atleta anirà portant... Ho hem muntat així, l'atleta anirà portant el micro, ja de clar, i farem acoplaments i tot el que